Hola, per què algunes ampolles de vi tenen el vidre verd? Sabeu com afecta el color de l'ampolla en el vi? Les ampolles amb vidre transparent solen ser per blancs o rosats, així es pot apreciar el color. S'utilitzen per vins de consum ràpid. Pels que hagueu de guardar, és millor una ampolla de color. El vidre verd és el més barat, perquè és el color del vidre sense filtrar. Hi ha ampolles amb el vidre negre, com les ulleres de sol, que protegeixen de la radiació solar fins al 80%. És un color que protegeix dels raigs UVA. UVA, ho agafeu? UVA! En canvi, el color ambre és el que dona la màxima protecció. És com les ulleres dels esquiadors. A veure, que si us agrada molt un rosat, també li podeu posar crema solar. A veure si us funciona. I recorda, és català qui veu i treballa a Catalunya.